0-1, un gol de Morat al minut 88 classificava la selecció espanyola per la seva segona Final Four de la Nations League consecutiva. Amb Pedri, Gavi, Busquets a la banqueta i Eric Garcia entre els jugadors descartats. Luis Enrique presentava un 11 titular amb molts canvis respecte al darrer partit davant Suïssa, on només hi destacava la presència de Ferran Torres com a únic representant blaugrana. Després d'una primera meitat amb molt de control de la Roja, però poques arribades de perill, Unai Simón era qui evitava el gol dels locals abans del descans. A la represa el guió no variava gaire, però en els darrers 20 minuts, Luis Enrique sacsejava l'equip buscant una reacció que tindria premi en el darrer sospir. El debutant i revulsiu Nico Williams assistia de cap a Álvaro Morata perquè aquest fes l'únic gol del partit que permetia a Espanya accedir, com dèiem, a la final a 4 de la Lliga de les Nacions per segon any consecutiu i de retruc també vèncer en territori portuguès, un fet que no passava des de feia 19 anys. Amb tot, i després del duel, el seleccionador espanyol assegurava que no li afecten les crítiques i que entén que són coses que ja venen implícites amb el càrrec. Yo hace mucho tiempo que sé que no es porque sea yo el seleccionador, con Javier Clemente, con Camacho, con Del Bosque, con Luis Aragonés, con Julen Lopetegui, con todos los seleccionadores, cuando los resultados no vienen, con todos los entrenadores, me atrevería a decir, de los equipos de fútbol. Esto es el fútbol profesional, sujeto a resultados. Se puede hacer un análisis más profundo, pero es algo que está ahí, que no vamos a cambiar. Yo no tengo ninguna intención de cambiarlo, tampoco es que me afecte lo más mínimo. Sigo haciendo lo que considero que es mejor para el equipo y está ahí. Esto es el fútbol profesional. Esto Y ahí es el fútbol estamos, profesional. Lucho. Exacto. Yo, son cosas que vienen con el cargo de las críticas, pero yo pues, te voy a ser muy sincero. A ver. Yo hice un equipo, tenía muy claro que íbamos a ganar y que íbamos a vapulear enormemente a Portugal. Bueno, fue un 1-0 pero que 1-0, pírrico, pero no, que 1-0, perdona. Sí, bueno. Y ahí estamos, ¿no? Y vamos a por todas. Y ahora, pues bueno, pues a pensar en el Mundial también, que también es muy interesante. ¿Y cuál será mi futuro? Oye, pues no sé, ja veremos. Ja ho veurem. Ara en parlem també, Nil, però ara què? Aleshores ja desapareixen totes les crítiques i la selecció espanyola torna a ser favorita i candidata al Mundial? Jo crec que és un impuls de moral, però jo crec que la crítica encara planeja perquè el partit no va ser excels. El resultat és immillorable, el que comentàvem, tornar a guanyar a Portugal, allà, classificar-te i tal, però el joc i el partit va ser de suficient. I les crítiques a Luis Enrique són perquè és Luis Enrique o són perquè és el seleccionador i, com dèiem això, doncs, com deia el mateix Lucho, va implícit al càrrec? Sí, va implícit al càrrec, sempre hi haurà crítiques, però jo crec que en el cas de Luis Enrique van amb més ganes. N'hi ha més, es multipliquen. Jo també ho crec, jo també ho crec. Bueno, Luis pues Enrique... yo no lo veo así, pero bueno. Bueno, nosotros no tenemos esas ganas hacia su cargo. Ah, ni hacia su pues yo figura, pensaba ni... que sí. No, no. Siempre lleva la contraria, ¿eh? Sí, exacte. Bé, un Luis Enrique que també afegia que ara se centra exclusivament en el Mundial de Qatar, tot i que encara no té clara la llista dels futbolistes que hi aniran. Treballa amb més de 30 noms i de cara a definir ja el seu futur particular, tampoc té cap pressa. El objetivo es Qatar. Hemos llegado a un acuerdo, repito, desde hace bastante tiempo con el presidente y con Molina y estamos encantados. No hay ninguna necesidad de nada y llegará el momento y ese momento lo valoraremos. Veremos lo que hemos conquistado hasta ese momento y lo que nos interesa hacer. Entonces, ¿no hay pistas de su futuro? No, no, para nada. Y ya le puedes preguntar a Sandro Rey, a Raper o a Aramis Fuster que no te van a decir nada, Pues porque yo es creo que en mi mente no hay nada. Que sea tan ambiguo y no de demasiadas pistas significa que no va a seguir. Pues a lo mejor sí que voy a seguir. Nil. Solo por llevarte la contraria. Jo també crec que no, i crec que com a molt estiraria fins a aquesta Final Four de la Nations League. Que ja ha El sigut juny ell- de l'any que ve, eh? Sí, ja que ha sigut ell el que s'ha classificat, fer aquests 6 mesos més i prou. Ahora resulta que tú sabes más que yo, ¿no? No Es como lo del otro día con lo de Twitter, ¿no? Sí, que, más o que- menos. que yo era el que más tuiteaba. Venga, hombre. Escolta, Siguiente pregunta. Nico Williams. El millor. Per davant d'Ansu Fati en la llista del Mundial? No. Bueno, si Ansu Fati està bé, és el millor jugador de la selecció. Directament, del Barça i de la selecció. El problema és que no està bé, que sabem que té aquests problemes i que queden ja només 2 mesos per Mundial, per tant hi ha molts dubtes.
però que prendria Nico Williams com a revulsiu, el paper que va fer ahir, Sí. a sortir a la segona part i L'última mitja hora, accelerar el partit, i canviar-ho tot. és excel·lent. Pedri i Gavi suplents, ho entens com un càstig pel partit davant Suïssa o...? No, també hi havia qui acusava, no, de que estava donant descans als jugadors del Barça. Gràcies, si és així, I Lucho, que van trucar. No, para nada. Vale. Yo decidí poner lo que Eric quise. Garcia també va ser un dels Els descartats, no? per això. I, bueno, ell va dir, amb la fama que m'heu donat a roda de premsa, com voleu que a mi em demanin favors. Sí, Possible que em demanin exacte. favors. I Ferran Torres va ser l'únic blaugrana titular. Què et va semblar el seu partit? Doncs un altre cop bastant discret i segurament doncs, aquest reforç que podia ser la selecció, aquests dos partits i tal, doncs no arriba a Can Barça amb aquesta dinàmica positiva. Doncs no, la veritat és que jo també esperava que pogués canviar el xip Ferran Torres amb la roja i realment no li ha servit de massa aquesta aturada. En fi, amb aquesta victòria a les portes del Mundial, doncs Espanya accedeix a la fase final de la UEFA Nations League del proper mes de juny, on també hi seran Itàlia, Croàcia i Països Baixos. La seu encara s'ha de decidir. Mentrestant, la Sub-21 superava 3-0 a Noruega i a tot això ahir també es disputaven, entre d'altres, el Brasil 5, Tunísia 1, on Rafinha aconseguia un doblet, i l'Argentina 3, Jamaica 0. Va marcar també un doblet Leo Messi. Als minuts 86 i 89 l'argentí va sortir al minut 56 de partit i en va tenir prou, doncs, per fer-ne dos, tu. La vi clara y bueno. I pa dentro, eh? Pa dentro, sí. Barraca, Leo! Con alegría. Barraca, esclar que sí. La selecció espanyola no va ser un gran rival ahir per Portugal. De fet, no va fer el seu millor partit, però va aconseguir el millor premi possible. Guanyar quan no et surten les coses, perquè això també és d'equip gran i potser és el que li faltava a aquest equip per acabar de madurar i fer-se gran. Lucho va revolucionar l'11 el dia que menys esperàvem i la jugada li va tornar a sortir bé. Després d'uns dies molt complicats, on se'ls ha maltractat injustament, l'equip es mereixia una alegria com aquesta. És la història de sempre. La premsa treu les urpes, Luis Enrique mossega i Luis Enrique acaba guanyant. El karma és això. I no sé si Espanya guanyarà el Mundial o no, però almenys el competirà i tindrà el caràcter d'un seleccionador que va de cara i que no s'amaga de res. A qui li agradi bé i a qui no, també. La cara que se li va quedar a Cristiano contrasta amb la d'un Luis Enrique exultant. El moment no té preu. La careta del portuguès, a més, és la que se li va quedar a molts dels haters i detractors del seleccionador espanyol, que només busquen excuses per desestabilitzar-lo. Ànims i que el dia us sigui lleu.